Coneixem tres obres d'autors terrassencs per Sant Jordi. En total s'han editat 33 llibres en català en el que portem d'any. L'associació LIFE treballa per ajudar les dones que després d'un càncer de mama han de refer la seva vida. Una ajuda a vegades poc coneguda. Recorre 700 quilòmetres en 6 dies pel desert. Això és la Titan Desert, una prova molt dura de bicicleta de muntanya que 5 terrassencs volen completar. Acabem parlant de la Setmana de la Ciència que un any més han celebrat l'Escola Pública L'Olivera de Sant Cugat, una oportunitat pels més petits de fer-se investigadors per uns dies. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. Comencem parlant de la Diada de Sant Jordi, concretament de llibres d'autors terrassencs. En l'últim any s'han editat 33 llibres en català d'autors de Terrassa i avui us mostrem tres obres. L'Empar Sáez, l'Antoni López i la Tesa Julià són avui els nostres protagonistes. En l'últim any s'han editat 33 llibres en català escrits per autors terrassencs. Us presentem tres propostes, tres obres literàries diferents a tenir en compte de cara a aquest Sant Jordi. L'Empar Sáez és metgessa i aficionada a la lectura, a l'art i a la poesia. El seu primer llibre publicat, Dona i ocell, ha estat distingit amb el 31è Premi de Poesia Manuel Rodríguez Martínez, Ciutat d'Alcoi, i ha estat publicat per l'editorial Denas. El meu llibre és un llibre de poesia. Podia haver fet un recull amb els poemes que tenia fets, però he volgut fer un llibre amb una unitat, no? Tant en el contingut com en la forma. El títol, Dona i ocell, engloba una mica tot els grans temes de la poesia, no? La llibertat, l'amor, la tristesa, el dolor, la mort. El més important és que comencin a llegir poesia i que llegeixin la poesia no intentant entendre què ha volgut dir l'autor, sinó intentant ells crear la seva interpretació. Jo penso que això és el més important. Seria com mirar un quadre, amb la diferència de que aquí hi ha paraules i tenen un valor semàntic, un significat, no? Però seria una mica això, no? No cal ficar-se amb el significat que tenia per l'autor, sinó tu a veure el que captes, el que entens, el que et suggereix aquest poema. Que intentessin, encara que sigui per Sant Jordi, alguns dies, posar la poesia més a la vista de la gent, no? Més a l'abast, donar-li més visibilitat. Si la tenim amagada en un racó, doncs és més difícil que hi arribi la gent. L'Antoni López és l'autor de la novel·la L'home dels ulls grisos. És la primera incursió en la literatura d'aquest jubilat de 70 anys que descobreix la insòlita vida d'un pacient del centre d'Oncolliga, a qui va acompanyar com a voluntari. La seva òpera prima ha estat distingida amb el Premi Carlemany per al foment de la lectura, convocat pel govern d'Andorra, la Fundació Enciclopèdia Catalana i les editorials Proa i Columna. Vaig acompanyar una persona durant molt temps i un cop després de que aquesta persona ja havia mort i això, vaig anar rumiant i reflexionant tot el que em havia dit i també em vaig imaginar el que no em havia dit, però em podia haver dit. Jo no havia escrit mai, vull dir, va ser la primera vegada que em vaig posar davant de l'ordinador amb el paper i vinc anar fent. Però, per sorpresa meva, em va sortir molt fàcil, és una història que la gent que el pugui anar llegint els atraparà perquè és una història d'espies, però que no té res a veure amb les històries d'espies clàssiques. És des del punt de vista, des de dins, un espia que ho explica. En cap moment he intentat fer cap biografia de ningú, perquè, primer perquè no coneixia tota la vida i segona perquè tot aquell apartat pensava que també s'havia de mantenir l'anonimat. Diria que és una vida singular, una vida que molta gent durant la guerra d'aquí va viure i patir coses semblants, que al final fa una sèrie de reflexions i un se n'adona que ell ha estat una víctima de tot aquest moviment mundial. I penso que també la gent gran també tenim moltes coses a fer i a dir, que no ens hem de pensar pas perquè som ja grans, que ja ho tenim tot fet. Finalment, la Tesa Julià ens proposa El cosidor de Rades, una història ambientada en la Terrassa tèxtil de la dècada dels 60 del segle passat. No és el seu primer llibre, però sí la primera novel·la per adults. Un cosidor de Rades no existeix.
és una, sempre són cosidores d'errades. Elles repassaven les peces. Llavors, la mare del protagonista d'aquesta novel·la és cosidora d'errades. I ell, en la seva vida personal, intenta sorgir tot el que li va malament com si fos un cosidor d'errades. Aquesta és la idea. Tot el rerefons de la ciutat i els fets històrics, tots són reals, no? Tot va existir. Llavors, a sobre aquesta patina, per dir alguna cosa, jo he posat uns personatges que en si no existeixen, però sí que hi ha dones que dominen el fill, com en aquest cas, hi ha homes que són d'aquesta manera, hi ha amics o enemics que et fas a l'escola. Jo diria que és una novel·la que té de tot. O sigui, no és una novel·la històrica, però té història. No és una novel·la psicològica, però té psicologia. No és una novel·la costumbrista, però sí que surt com és una ciutat. I després també una altra cosa que penso que és important, que recupero temes històrics de la ciutat, com per exemple són les riuades del 62, que són temes que no han estat mai novel·lats ni filmats. És a dir, per què no ho fem això? Per què no agafem la nostra història i la recuperem? Aquest rerefons tèxtil que té l'obra, que va marcant una miqueta el ritme de la ciutat i el ritme d'aquest personatge, i que em fa molta il·lusió, perquè en el fons, malgrat hagi escrit dues novel·les infantils, és la meva primera novel·la, en el sentit de grans. Sempre parlem del suport que es necessita durant un tractament d'un càncer, però poques vegades se'n parla de l'ajuda que també es necessita un cop superat. Cada any es diagnostiquen, per exemple, 22.000 nous casos de càncer de mama. Una associació ajuda aquestes dones a refer la seva vida. Als 38 anys em van diagnosticar un càncer de mama metastàssic als ossos, un HER2 molt agressiu. Vaig començar els tractaments, no em van poder operar, vaig començar una quimio, i en acabat vaig estar buscant desesperadament alguna entitat o associació que em pogués respatllar, que em pogués acollir, però em vaig trobar. Em vaig trobar molt sola, no sabia on anar, tenia moltes ganes de reiniciar-me, però no tenia solucions, no hi havia res que em pogués ajudar amb aquest reinici, amb aquest postcàncer de mama. Aquest és el principal motiu que ha portat a la Cristina, juntament amb altres membres, a fundar l'IF, una associació sense ànim de lucre que pretén omplir el buit que ja una vegada se supera un càncer de mama. L'entitat neix amb l'objectiu d'acompanyar les dones que han superat la malaltia i oferir-los suport en l'àmbit personal, laboral, familiar o econòmic. S'ha de normalitzar, aquest postcàncer existeix. Quan acabes els tractaments no és ja estem, ja hem acabat, ja hem superat un càncer de mama. No, hem passat una etapa dura, hem acabat una etapa i ens n'hem sortit, però després ve un reinici que no és fàcil. Com ara, després del càncer, com m'integro de nou a la... com normalitzo la meva vida, no? Perquè clar, mentre estàs fent el tractament, tens l'agenda plena de dies, de tractaments, de proves, etc etc. Però quan acabes, trobes com un buit, no? I dius, bueno, i ara què? Aleshores, l'IF pues, m'ha ajudat molt a veure que sí que pots normalitzar la teva vida. No? L'IF, exclusivament anem a aquest reemprendre. Àmbits, laboral el primer, que és el que més ens demanen, familiar, nutrició sobretot, l'alimentació, és un dels que també ens sol·liciten molt, la sexualitat, la família. M'ajuda a veure que, hi ha, que no estàs sola, que hi ha més dones en la mateixa situació que jo, i m'ajuda a veure que entre totes ens podem ajudar a sortir de tot aquest trauma que suposa doncs, el que diagnostiquin una malaltia. No? Crec que és molt important, no?, el fet de reunir-se en un mateix grup, un grup de dones que hagin superat un càncer de mama. Està demostrat científicament que quan un grup de dones es reuneixen, en un entorn positiu, es genera el cervell genera la serotonina, que és un neurotransmissor que ajuda a combatir el que és l'ansietat, l'estrès i la depressió. Un cop hem acabat els tractaments, mèdicament, l'oncòleg ja et dona l'alta. Per tant, tu ja has de començar un camí, no? el que escolleixis. Però esclar, com que ja estàs tan cremada, tan, amb el tema dels metges, mèdics, proves, perquè penseu que les proves que ens fan durant el tractament són dures, no? La majoria de dones que estem reemprenent apostem per les teràpies alternatives o medicina integrativa.
i comencem a treballar-nos nosaltres, perquè al final és un creixement personal. Avui l'associació LIF ha preparat una sessió de ioga terapèutic. És un exemple d'activitat de creixement personal que l'entitat desenvolupa a través dels seus programes socials de suport a les dones que han patit un càncer de mama. Donar-li les eines per poder gestionar aquelles emocions que van sortint. Per exemple, també li donem molta importància a l'IF al tema del ioga, al tema de la respiració. Llavors seria buscar l'equilibri entre cos, la ment i l'ànima. Què és el que ens ajuda més? Un ioga, una meditació, un tai chi. Hi ha moltes, hi ha molts camins per arribar-hi. Però per arribar a què? A sentir-nos bé i a tenir una mica de pau interior. Bueno, jo sóc una fan de les teràpies alternatives ja abans del càncer, i a mi m'han ajudat molt a superar situacions, però ara m'estan ajudant molt a superar el postcàncer, no? Perquè crec en això. Penso que les malalties es superen en la medicina convencional i amb l'alternativa. Ja que nosaltres volem impulsar les teràpies alternatives, doncs vam pensar a utilitzar els centres de qualsevol zona, perquè li vol arribar a tot arreu, centre d'amics, no? És una mica la idea, i són centres que nosaltres coneguem i que puguem parlar amb ells i que vulguin col·laborar amb nosaltres. I bueno, hem conegut el projecte que fa Cristina i Yolanda i tot l'equip de LIF, i realment ens ha semblat un projecte molt interessant, un projecte molt important, i bueno, nosaltres com a centre amic obrirem les portes, doncs, per qualsevol teràpia que nosaltres tinguem aquí, per aquest col·lectiu. L'equip fundador de LIF és de Sant Pere de Ribes, però a través del web i les xarxes socials, l'entitat vol arribar a dones que hagin superat el càncer més enllà de la comarca del Garraf. Una de les estratègies que teníem des de l'associació era crear una web, no tenir seu física, per poder arribar a tothom, des de qualsevol punt d'Espanya i de més llocs. A través d'una pàgina web, a més en castellà, poder arribar no només a Sant Pere de Ribes on ha nascut, ni al Garraf, ni a Catalunya, sinó a nivell estatal. A més, la idea, de fet, és que si cresqués el suficient, arribés a qualsevol punt del món. I a través d'aquesta web, doncs, intentem canalitzar totes les emocions que aquestes dones han passat o estan passant i necessiten superar, reiniciar, tornar a començar, doncs canalitzar-les a través de la pàgina web i a través d'articles que ens escriuen col·laboradors. Ara mateix tenim uns 10 col·laboradors especialitzats en els diferents temes que tractem. LIF és la primera xarxa social del país destinada a dones que han superat un càncer de mama. Per formar part d'aquesta comunitat no hi ha quotes d'alta, només cal posar-s'hi en contacte i deixar-se ajudar. Perquè hem de tornar a emprendre i només ho podem fer des de bueno, l'impuls, les ganes, el positivisme. No val el victimisme, hem passat un càncer, no, endavant. Hi ha molts camins per tornar a començar. Del 27 d'abril al 2 de maig es disputarà al Marroc una de les proves més dures que existeixen en bicicleta de muntanya, la Titan Desert. En 6 dies, els participants hauran de recórrer 700 quilòmetres per muntanyes, valls i deserts pedregosos. És un repte, però que també està a l'abast dels aficionats. Avui coneixerem com s'han preparat 5 terrassencs que correran per primera vegada la Titan Desert. Fa bicicleta, la Titan és un repte, és on vol arribar. És com el que corre i vol fer la maratona de Nova York una vegada a la vida. No? Entrenar i entrenar. Motivar-te i entrenar. És que no hi ha més secret. Fins ara la veritat és que il·lusió més que l'altra cosa. Ara comencen les pors. Comencen els dubtes de si estàs preparat, de si faràs mal, de si acabaràs. La veritat és que vaig començar fa molt temps, estava bastant gordet, fent una miqueta de spinning i animant-me a la bicicleta. Jo sortia amb bicicleta de carretera, però en plan aficionat. I una vegada, fa un parell d'anys, vaig conèixer un noi que em va dir hòstia, vaig a la Titan Desert, i jo deia hòstia, a veure si algun dia podria anar-hi. I em va animar, és el meu de tota la vida, va, anima't, que llavors com t'agradarà.
Més que res és pels calés, perquè val bastants calés. Però bueno, suposo que poquet a poquet em vaig anar calentant i mira, vaig anar a estalviar una miqueta, algun patrocinador que em va donar una miqueta de calés i així es va començar. Jovenet havia corregut amb el Kellogg's de Valls i bueno, ara doncs, després d'un temps pues, me vaig tornar a decidir agafar la bicicleta. Per una lesió al genoll vaig entendre que no podia fer esport i ara doncs, per mi és com una prova de foc això de la Titan. Vam plantejar el tema, ens vam anirar uns als altres, perquè segurament que sols potser no haguéssim fet. I sí, fem-ho, i endavant, i estem aquí. La veritat és que va anar molt ràpid i bueno, vam veure que podíem compaginar-ho tot, i aquí estem. Per la preparació exclusiva de la Titan porto mig any, més o menys. Mig any, ja més específicament, fent tirades llargues, no fent tant desnivell, fent entrenament continu la setmana, només descansant un dia o dos a la setmana, per una miqueta reproduir el que em trobem allà. Són 6 dies seguits i necessito saber com respon el cos, no? Tants dies seguits d'esport, no? Llavors doncs, vas una miqueta doncs, amb aquest estil d'entrenament. Ho vaig contactar amb un preparador, que és el Pep Sánchez, que ell ja l'ha fet, que és un professional d'això. El vaig contactar per internet, em vaig posar d'acord amb ell, vaig seguir les seves pautes que em va marcar durant doncs, pràcticament un any, que és quan vaig decidir d'anar-hi. I bueno, la veritat és que l'evolució amb un entrenador que realment sap el que fas, perquè tu pots entrenar, pots posar-li moltes ganes, però si no saps el que fas, no avances. És la més llarga, és la més dura, amb més muntanya, amb més desnivell a l'hora de fer cada etapa. Em sembla que van començar fent etapes de, o sigui, titans de 400 quilòmetres, van passar 500, l'any passat deien que la més dura 600, i aquest any anem per 700, no sabrem on acabarà, cada any sembla que és a més. La veritat és que estem entrant aquí en fred, amb guants, ja ho veus, tots tapats, amb malles d'hivern, i clar, anirem allà i ens trobarem 45 graus d'allò de repent, no? Sí que ens van dient que ens estem posant crema sovint per acostumar la pell a aquest canvi tan brusc, que no ens hi trobem allà i posis la crema directament allà, sinó que uns dies abans vagis acostumant la pell, tot plegat, però això fins que no t'hi trobes doncs no saps ben bé com t'aclimataràs. Les dunes, em sembla que cada any les deixen, únicament sempre és una etapa la que és per les dunes, perquè les dunes jo crec que és més tema de fer maco, de ficar-te a l'ambient, que no el que és la duna, perquè la duna no es pot circular, evidentment, si vas pel desert no pots anar en bicicleta. I aquest any sempre la deixen per la tercera etapa. Les dues primeres etapes són bastanta muntanya, després ja comença la part més plana, i el més problemàtic és que hi ha molta pedra, que és el que aquí no estem acostumats. I et diuen, vés als Monegros a entrenar, que nosaltres ho hem fet, hem anat als Monegros a entrenar, però la pedra que hi ha allà és molt gran, hi ha molt rebot, hi ha molta vibració, i és el que ens fa por, que si caus és fàcil, encara que sigui en pla, és fàcil fer-te mal. Cada etapa jo crec que té la seva complicació, i més perquè no tenim l'experiència de fer 5-6 etapes seguides. Jo crec que les dues primeres són bàsiques, la primera és a veure com va la cosa, la segona a veure com et trobes, i jo crec que la tercera serà una mica l'equador. Si la tercera et trobes una mica còmode, jo crec que ja acabarem. A un ritme o l'altre, però s'acabarà. El cap és molt important, tant igual o més, perquè doncs, allà ens trobarem que hi haurà algun moment que potser ens trobem sol, perquè t'aconsellen rodar en grup i si no pots continuar amb el grup, esperar-te que vingui un altre grup, perquè com que no tens cap punt de referència, tot és el mateix paisatge tot arreu, no tens referències i clar, quan si vas malament físicament, doncs el cap ha de ser que et mogui. Sempre hi ha el rintintint aquell de saps on te vas? Saps on et fiques? Jo ja tinc ganes de marxar. Falta un mes, però ja tinc ganes de marxar. I per acabar, parlem avui de la Setmana de la Ciència, que han portat a terme per tercer any consecutiu l'Escola Pública L'Olivera de Sant Cugat. Durant 5 dies, els infants han fet activitats relacionades amb l'ecologia, la microbiologia, la medicina, la química o l'astronomia, entre d'altres temàtiques. Els 450 alumnes de l'Escola Pública L'Olivera de Sant Cugat del Vallès s'han endinsat durant una setmana en el món de la ciència. Ho han fet per tercer any consecutiu i de la mà de 35 investigadors de centres de recerca, professors universitaris i professionals del món de l'empresa amb formació tècnica i científica, la majoria pares i mares de l'escola.
Durant 5 dies, els infants d'entre 3 i 12 anys han fet activitats al voltant de temàtiques tan variades com l'ecologia, la microbiologia, la medicina, l'astronomia, la química, la prehistòria, la genètica, l'arquitectura i la biodiversitat marina. Hem fet, bueno, cada dia un taller diferent. Hem fet un del pH, de l'aigua i de la pell. Després hem fet un de microbis, dels, si els microbis bons i dolents. I avui ens venen un altre cop a veure si s'han crescut i aprendrem a fer, o sigui, com van i com es desenvolupen les, doncs, els medicaments per matar-los. Fer un taller de química va estar molt xulo perquè van fer diferents experiments i no sé, va ser diferent de tots els altres. No sé, perquè he vist que es poden fer moltes coses que no sabia que es podien fer. El bosc mediterrani ha estat el centre d'interès de la tercera setmana de la ciència. El vestíbul de l'escola s'ha decorat amb diversos mòduls explicant les principals característiques d'aquest tipus de bosc, com per exemple el seu clima, les interaccions entre espècies i la successió vegetal després d'un incendi. Addicionalment, investigadors del Centre de Recerca Ecològica i Aplicacions Forestals han fet tallers sobre adaptacions de les plantes a la sequera, la fauna del sòl i les xarxes tròfiques. A través d'aquest centre d'interès es vol ensenyar als infants les principals característiques dels ecosistemes mediterranis i conscienciar-los sobre la manca d'aigua i el perill dels incendis forestals. Hem començat a ampliar una miqueta més el fet de que hi hagin tallers realitzats per mestres i tots els mestres, doncs, també al llarg de tots aquests mesos han anat implicant, preparant una mica la matèria, el material, el tema que es tractaran a cada taller. Cada vegada la xarxa està més cohesionada i es treballa molt més conjuntament. La Setmana de la Ciència és un projecte de centre organitzat per famílies d'alumnes juntament amb l'escola, que s'integra completament dins l'horari lectiu. Amb la celebració de la tercera edició d'aquesta Setmana de la Ciència, es consolida dins el calendari escolar de l'Olivera i s'integra dins el projecte educatiu de centre, que inclou fomentar l'experimentació i el mètode científic com a metodologia d'aprenentatge. Les activitats experimentals fomenten la curiositat dels infants, el seu pensament crític, la creativitat i la motivació en l'aprenentatge. La valoració és molt positiva. Jo crec que, i espero que d'aquí en surti algun científic, algú que desperti l'interès en qualsevol branca. Però, en general, el que volem és despertar la curiositat amb tot l'alumnat, no només científic, sinó amb la manera de treballar, amb la manera d'investigar, de pensar. Aquest és l'objectiu, una mica, de, bueno, o crear vocacions o simplement, doncs, que vegi en general tots que la ciència pot ser divertida i que es poden fer moltes coses. L'èxit educatiu de les edicions anteriors de la Setmana de la Ciència a l'Olivera ha estat combinar la participació de les famílies i d'investigadors externs al centre, així com mantenir un elevat rigor científic de les activitats. Enguany, per exemple, 22 dels 35 tallers programats han estat impartits per pares i mares de l'escola. Penso que és una cosa molt gratificant i un fet molt positiu, perquè penso que l'educació ha de ser totalment compartida entre famílies i escola, i la millor manera de poder-ho fer és trobar moments on els pares puguin entrar dins l'escola i formar part d'aquest dia a dia, i això és el que s'aconsegueix amb la Setmana de la Ciència. Mira, aquesta idea surt des d'una motivació dels pares que ens dediquem a la recerca o que ens agrada la recerca, a poder fer viure als nens aquestes activitats que a nosaltres tant ens agraden. Els que ens dediquem a aquesta àrea realment tenim ganes que els nostres fills i els amics dels nostres fills puguin disfrutar d'aquesta mena d'activitats, i llavors el que fem és poder aportar un coneixement que per nosaltres és molt senzill de portar, perquè és la nostra feina, el portem aquí a l'escola, que tenen molts recursos materials, però potser aquesta part de coneixement tan específica sobre recerca no la tenen. L'excel·lència dels tallers que es realitza durant la Setmana de la Ciència és possible gràcies a l'esforç dels participants en adaptar els coneixements de l'àmbit professional als alumnes d'infantil i primària. Aquest any, entre pares i mares d'alumnes i convidats, s'ha comptat amb la participació de la Universitat Autònoma de Barcelona, la Universitat de Barcelona, el Centre de Recerca Ecològica i Aplicacions Forestals, l'Institut de Ciències del Mar i l'Institut Químic de Sarrià. I això és tot. Gràcies per la seva atenció. Nosaltres tornem la propera setmana. Que vagi bé.